Sí, molt bé. Molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per estar aquí amb aquesta lliçó inaugural de la Facultat de Medicina i sobretot pel lliurament de premis a l'excel·lència acadèmica i a la pràctica clínica. Us dono la benvinguda a tots, però inicialment el rector, com a màxima autoritat acadèmica, moltes gràcies per ser aquí, el degà de la Facultat de Medicina, el doctor Ramon Pujol, a la senyora Anna Tarradellas com a representant de l'empresa Tarradellas i un agraïment especial al professor Xavier Montalbán, que és el conferenciant d'avui d'aquest acte inaugural. També a tots vull fer una especial menció amb el director general de la Fundació Universitària Balmes, que està aquí el senyor Jordi Baget, el regidor de l'Ajuntament de Manresa, que ens acompanya, el doctor Gili, també la doctora Geli, amb el degà doctor Roberto Losua, també amb el director general de l'IREIS i a totes les persones que ens acompanyen, autoritats, que no em vull allargar. Solament donar-vos la benvinguda com a president de la Fundació d'Estudis Superiors en Ciències de la Salut amb aquesta inauguració de curs acadèmic que també lliurarem els premis d'excel·lència acadèmica i pràctica clínica. Com sabeu, també és un dia especial amb aquesta inauguració de curs perquè aquest any esdevé l'últim any de la primera promoció de Medicina i que ho celebrarem amb tots vosaltres. Arribats a aquest sisè curs de la Facultat de Medicina, comptem amb 200 professors, 20 persones de personal d'administració, 570 estudiants i 200 metges col·laboradors, docents de tota la xarxa assistencial de Catalunya. Crec que estem orgullosos i ara aquí veig, a vegades faig evocació i veig el doctor Pere Soleil, que havia ocupat un càrrec molt important a Catalunya, havia estat director general de l'ICS i quan teníem el projecte de la Facultat de Medicina, sempre ho explico i m'agrada explicar-ho i ho explicaré, ens va donar la mà i ens va ajudar amb un conveni que si no el tinguéssim poder no estaríem avui fent aquest congrés. Gràcies, Pere. També vull donar la benvinguda a la directora general de la Fundació del Consorci Hospitalari de Vic, que està aquí, la senyora Sara Manjón, que també sempre col·labora en tots els projectes. Bé, dir que avui dia estem immersos en una situació. Ahir mateix, no sé si vau llegir El País, hi havia tota una pàgina que explicava els graus de medicina que es volen fer a Espanya, per exemple, i hi havia l'anècdota que el degà d'Almeria encara no tenia ni les aules, ni es tenien de fer les classes de fisioteràpia. Hi ha una situació de manca de metges molt importants. Nosaltres fa el 2011, estem al 2022, quan vam començar aquest projecte es deia a tothom que era una bestiesa, que sobraven metges i per tant la curva demogràfica està demostrant que la manca de metges serà important, la manca d'especialistes. Per tant, és una situació important i per tant la Facultat de Medicina de Vic, de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i amb aquesta col·laboració que vam fer sobretot entre Vic i Manresa, i aquí vull recordar l'alcalde Valentí Junyent, que és el que va signar l'acord federatiu junt amb l'alcalde Vila de Badal, és una realitat. I l'any que ve es graduaran els primers 50 alumnes i, per tant, ja la doctora Geli i la senyora Anna Riba ja estan preparant l'acte de graduació i, per tant, que esteu convidats a tots. Bé, avui comptarem amb la conferència del professor Xavier Montalbán, que és catedràtic de la Facultat de Medicina, és el cap de servei de neurologia de l'Hospital de Vall d'Hebron i director del Centre d'Esclerosi Múltiple de Catalunya. El doctor Montalbán el presentarà el seu currículum al professor Ramon Pujol i ens parlarà de la neurologia com a paradigma del progrés científic. Jo li agraeixo que estiguis a Vic, t'agraeixo, doctor Montalbán, que tinguis confiança en la Facultat de Medicina, amb el suport que ens dones sent tu professor i també vull dir que hi ha molta gent que ha contribuït aquí, però també vull fer un esment especial el rector Jordi Montanya, l'exrector, l'últim rector que vam tenir, que és el que vam portar el camí per aconseguir aquest projecte. Per tant, quan vulguis, doctor Pujol, tens la paraula per presentar el conferenciant. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, autoritats, professors, autoritats que no esteu a la taula presidencial, estudiants, membres del PAS, és un plaer participar un cop més, un any més, en l'acte inaugural de la Facultat de Medicina. Ja estem fent
6 actes inaugurals i, per tant, tenim una certa experiència. Però avui és un dia important perquè, tal com ha dit el doctor Arimany, és la primera promoció que es graduarà aquest any. Per tant, en el meu cas, com a degà, és l'últim any que estic en l'acte inaugural i per mi és una satisfacció haver pogut estar tots aquests 6 anys en l'acte inaugural. Estaré fins a fi de curs, no penseu que marxaré. Els estudiants encara em tindran a classe i en el comitè de direcció encara em tindran que patir. Però vull dir que per mi és un acte important aquest darrer curs i és un acte important també perquè presento a un professor i amic que és el doctor Xavier Montalbán. Personatges com el Xavier Montalbán estiguin a la nostra facultat, jo penso que és una gran celebració perquè és un motiu de celebració perquè crec que són persones amb un currículum molt dilatat que han volgut venir aquí amb una facultat jove, nova, i que crec que nosaltres estem molt orgullosos de tenir, i ell és un exponent clar de tot això. Però com estem en un acte acadèmic, jo m'he apuntat i ho tinc que llegir perquè tinc un currículum tan llarg que si no me l'apunto em deixaré cosetes, però seré molt concret amb les coses que jo crec que són les més destacades. El doctor Xavier Montalbán és cap de servei de neurologia de l'Hospital de Vall d'Hebron i és director del Centre d'Esclerosi Múltiple de Catalunya, el CEMCAT, a Barcelona. És coordinador de neuroimmunologia de l'Institut de Recerca de Vall d'Hebron. És, òbviament, catedràtic de Medicina de la nostra universitat, la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i ha estat, una de les últimes tasques que ha fet és de full professor de neurologia a la Universitat de Toronto entre l'any 2017 i l'any 2020. Va ser també director de la divisió de neurologia a Toronto i ell, i si em permets, Xavier, que ho expliqui, quan va marxar de Canadà li van oferir una tasca molt sucosa a Singapur. Em permets que ho expliqui, això? I pel camí va caure a Vic. O sigui que jo crec que és un canvi favorable en moltes coses. T'has quedat al teu país, però potser en altres haguessis conegut una altra experiència. Però estem molt contents que segueixi aquí. En Xavier Montalbán té publicats més de 700 articles en revistes indexades, té un factor H de 86, ha tingut 4 distincions europees i americanes, i en fi, és una persona que jo destacaria com una part important del seu currículum, que aquesta brillant trajectòria acadèmica i professional no està renyida, com a vegades passa, amb ser una persona molt propera i una persona d'unes qualitats personals indiscutibles. Per tant, Xavier, jo et convido que comencis a donar la teva xerrada sobre la neurologia com a paradigma del progrés científic. Endavant. Moltes gràcies a tothom. Aquest és l'avantatge que la introducció te la faci un amic, que sempre queda bé. Moltes gràcies, Ramon. Jo soc petitet, pots baixar això un momentet, una mica? En primer lloc, jo voldria donar les gràcies, evidentment, al comitè organitzador que ha decidit que jo estigui aquí avui. De fet, específicament al doctor Ramon Pujol, perquè és el que em va trucar i el que m'ho va dir, però a totes les autoritats que esteu aquí presents. Per mi també és molt important estar en aquesta universitat per una sèrie de motius. Una, perquè penso que realment és una molt bona universitat i aquest any ho veurem i ho comprovarem. Dos, perquè jo tinc un vincle sentimental a Sant Quirze de Safaja, que és del Moianès, i que, per tant, em sento exacte, molt lligat com altres persones tipus Badó i tal, si no recordo malament. O sigui que gràcies per invitar-me. El títol de la meva xerrada és una mica agossegat, diria jo. O sigui, jo el que faré és el següent. Jo el que faré és dir-vos als estudiants que aquest any sereu metges, que és la primera vegada que surt una promoció, com ja s'ha dit, i a mi em sembla això molt remarcable, el que em van explicar a mi, el rotllo que us fotem a vosaltres, el rotllo que em van fotre a mi quan vaig fer la carrera, que encara tinc els apunts, en aquell moment no es poden tenir comissió de punts, això ja ho sabeu, però nosaltres teníem comissió de punts
i encara els conservo, no? I aleshores vaig estar mirant què és el que parlaven de l'esclerosi múltiple. Jo, que en sé més d'esclerosi múltiple que d'altres malalties, faré una part de què és el que em van explicar, què és el que se sap ara, perquè entengueu el que han progressat al llarg d'aquests X anys, d'acord? Al final sí que em permetré el luxe de dir-vos també què s'ha fet amb altres subespecialitats neurològiques. Jo crec que intentaré que sigui més o menys entretingut. Això són els meus potencials conflictes d'interès que sempre s'han d'ensenyar. Jo parlaré d'alguns medicaments, no a fons, però en qualsevol cas sempre s'ha d'ensenyar. Això vol dir que quan veieu que és de color groc, al fons, i aquest color tipus pergamín, és que és molt antic. I jo amb la letra 32... Ui, ja ha passat alguna cosa? Vale. Amb la letra 32 vaig escriure els temes de la meva carrera i vaig poder acabar la tesi amb un Amstrad, que era una mena de màquina d'escriure. Ho dic perquè entengueu de què estem parlant, i no vull cap comentari maliciós. I això és, quan veieu blanc, vol dir això, és on estem ara, amb aquesta universitat, amb aquesta facultat. Molt bé, a mi em van explicar, quan era un estudiant de medicina, que l'esclerosi múltiple era molt infreqüent. Molt infreqüent. I jo, de fet, vaig veure 2 o 3 pacients amb esclerosi múltiple en aquella època. És veritat, això? Què sabem després de 20 anys o 30? Doncs no és freqüent, no és infreqüent. I, a més, la prevalença i probablement també la incidència de la malaltia va creixent. Això és una projecció de prevalença a Canadà, que és el país del món on hi ha més prevalença d'esclerosi múltiple, i com veieu, el tema va pujant per una sèrie de factors que no entrarem a fons, però si voleu podem parlar posteriorment. Què ha passat aquí a Catalunya, al nostre país? Aquest és un treball molt interessant que es va fer aquí a Osona, que el va publicar el doctor Enric Bofill l'any 95. A Osona, en aquella època, era una comarca estupenda per fer un estudi epidemiològic perquè no hi havia immigració, no hi havia emigració. Tothom estava a gust aquí i no venia ningú. Amb la qual cosa, el fet de fer un estudi epidemiològic era realment una molt bona zona. I ell va fer un estudi molt modern, amb molt bona metodologia. Va trobar, no sé què passa amb això, bé, el cable, menys mal que està aquesta senyoreta aquí, perquè si no estaríem aquí. M'ho vaig dient. Aleshores, ell va trobar una prevalença de 55 casos per 100.000 habitants, que en aquell moment era intermig alt, d'acord? Al cap d'uns anys, si ho veieu, això ho van publicar l'any 95 en una bona revista, al cap de 15 anys, no? La tecnologia a vegades no. Doncs es va tornar a repetir amb la mateixa metodologia a la mateixa zona, aquest estudi, l'Enric també hi va participar, i ja havien pujat a 91, que és un 80% més. Imagineu-vos, imagineu-vos. Què més? Doncs mireu, si mirem el que ha passat a la resta de l'estat espanyol, fixeu-vos que els estudis de prevalença epidemiològics recents ja apunten cap a 120, 150, 160 casos. És com una mica misteriós, això, no? Jo és que vaig veient, potser... Sí, el meu telèfon, que fa interferències. No serà això, no? Això no és. Ja ho sento, Però jo si cas vaig passant, i vosaltres, bueno, feu el que pugueu. Per què aquest augment de la prevalència i de la incidència? Una sèrie de factors. Un és que ho fem millor, perquè diagnostiquem molt més ràpid i de forma molt més acurada. Les eines que tenim per diagnosticar la malaltia són molt millors i té a veure amb la tecnologia, evidentment, no?
L'altre és que l'accés al sistema de salut és bastant més universal, no només aquí en aquest país, sinó arreu del món, en general. També perquè, d'alguna forma, la qualitat dels estudis epidemiològics són molt millors. No? I també hi ha un augment real de la incidència i sobretot amb dones. Abans la relació home-dona o dona-home era 2:1, ara és 4:1. Per què? Doncs, home, perquè les dones van començar a fumar, va haver-hi un moment que vau començar a fumar, crec que ara ja aquesta tendència s'ha aturat, perquè també veu començar a treballar, i no precisament al camp, sinó a oficines, sense llum, sense vitamina D, sense sol, i perquè veu començar a utilitzar elements hormonals reproductius que sembla que afavoreix una miqueta la susceptibilitat. Per especular algunes coses. T'has de quedar aquí tota l'estona? Està bé això? Ah, no, tampoc. Vale. Què més em van dir? Em van dir l'esclerosi múltiple és una malaltia de la mielina, però l'axó està indemne. La neurona en si està indemne. O sigui, no us preocupeu. Té un caràcter una miqueta peculiar a alguns pacients, però no hi ha afectació cognitiva. Doncs això és el que teníem allà. Jo no m'atreveixo ni a tocar Aquí veieu que hi ha una inflamació perivenular. Veieu, això és una vènula, això és un infiltrat limfocític. Després, a l'altra part, hi havia desmielinització. Això no hi ha mielina. I aquí hi ha gliosi. Gliosi vol dir cicatriu, vol dir estrocitosi. I aquí tenim un molt bon anatomopatòleg, que potser li pregunto alguna cosa, doctor Navas. I després, què van descobrir també? Ara ja, a veure, que hi havia pèrdua axonal. O sigui, això que només afectava la mielina no és veritat. Hi ha una pèrdua axonal. I aquesta pèrdua axonal, de fet, és molt important. I aquest senyor que es diu Bruce Trapp, l'any 98 va publicar un article al New England que va ser la bomba, perquè va demostrar tot això que veieu són axons i això que veieu en verd són axons que han perdut la mielina i que estan desmielinitzats. Veieu? Tot això és axó sense mielina. Però, a més, el que veieu són aquests balons, hi ha una balonització als axons perquè estan transectats. És a dir, no només hi ha pèrdua de mielina, no. Hi ha pèrdua axonal i estan, de fet, transectats, que són com tallats. Com la medicina a vegades es reinventa, si veieu aquesta fotografia tan espectacular de microscopi electrònic, i aneu aquí, un segle abans, aquest senyor ja va dibuixar el que veiem en un microscopi i és exactament el mateix. Fa un segle. Inclús abans també passava això, no? Mai havíeu tingut una conferència inaugural com aquesta, I la gràcia de la pèrdua axonal de la neurodegeneració és que la podem mesurar. I avui dia la podem mesurar molt fàcilment amb la ressonància magnètica. Aquesta és una manera, el que canviava de color, teniu dues ressonàncies amb un programa automàtic que es diu Siena, doncs va mesurant i al final teniu la pèrdua de volum que tenim cada any, que no està mal, sobretot els nois, que sapigueu que teniu un cervell que al cap d'un temps és bastant inferior al de les dones. No vol dir res, però és un fet. Aquesta pèrdua axonal, aquesta neurodegeneració és la responsable d'aquest problema, de la discapacitat que els malalts amb esclerosi múltiple poden tenir. Això ve de les cohorts clàssiques de fa molts anys. Dèiem, 15 anys, el 50% tindran dificultats per caminar i necessitaran una crosa, dues crosses, una cadira de rodes. Això ha canviat? Molt. Moltíssim, ha canviat moltíssim, gràcies a la tecnologia, gràcies a la medicina, com anirem veient. Estem aquí per això, o estic explicant aquest rotllo per això, perquè hi ha 2 milions i mig de persones afectes d'esclerosi múltiple. És la segona causa de discapacitat amb l'adult jove amb el món occidental. La primera és, m'estic oblidant que no estic a classe, però la primera és els accidents de tràfic. Ostres, tu, que bé, molt bé, gràcies, Oriol. I, a més de la discapacitat, també sabem que produeix un efecte molt important sobre la qualitat de vida, sobre no només del pacient, sinó dels familiars, del seu entorn, sobre les relacions personals. L'índex de divorci
i de separació és brutal, és molt elevat. Sobre el treball, evidentment, no? Són persones que estan de baixa, etc. Jo mentre vagi veient un trosset en tinc prou per continuar. A veure, un trosset per aquí. No. Ara ja m'ho volen posar un pèl més complicat. Ara, a veure què passa. Què m'han explicat també? El còrtex a l'esclerosi múltiple no s'afecta. No s'afecta. I aquest era un dogma. Doncs no és ben bé així. Això no s'ho van mirar molt bé, perquè veieu aquí a la dreta, el groc vol dir afectació cortical per la malaltia. O sigui que, de fet, ja era obvi amb els estudis necròpsics que hi havia una afectació molt important del còrtex cerebral amb aquesta malaltia. I, de fet, al final resulta que ho podem mesurar també i al final resulta, veieu aquesta imatge hiperintensa aquí juxtacortical? Això és un criteri diagnòstic de la malaltia. No només és freqüent, sinó que s'ha convertit en un criteri diagnòstic de la malaltia. És una topografia característica de la malaltia. Em van dir, és esclerosi múltiple, què vol dir? Que hi ha taques aquí? Espera, que anirem semblava que anàvem bé. Aquí veieu el nèter, hi ha com unes taques que estan afectes, però la resta és com normal. És substància blanca d'aparença normal. Això ho podríem definir així, no? Ho veiem macroscòpicament, fem una necròpsia, sembla normal, fem una ressonància convencional, ho veiem normal. És normal aquesta substància blanca d'aparença normal? Doncs no. Quan l'estudiem al microscopi, el que trobem és que hi ha un infiltrat limfocitari perivenular a molts llocs, trobem també que hi ha microglia activada, trobem també que hi ha astrogliosi i trobem que hi ha pèrdua axonal. És a dir, que amb la substància blanca d'aparença normal hi ha afectació clara i que si fem ressonància magnètica no convencional, com espectroscopia, etc., MTR, ho podem comprovar. Què més? Bé, com no hi havia afectació cortical i com no s'afecten els axons, no hi havia trastorn cognitiu. Això no és cert. Desafortunadament hi ha un percentatge, això potser és un pèl exagerat, però hi ha un percentatge de pacients des de l'inici, abans de ser diagnosticats, que tenen dèficit cognitiu. No tots ni molt menys, però sí que hi ha un percentatge de casos. Passarem més. Em van dir, no és una malaltia hereditària, però és una malaltia que té un component genètic, i el gen principal és HLA-DR2. Això és el que sabíem. Ara, amb les tècniques que tenim a la nostra disposició, estudiant més d'1 milió de SNPs, i amb tot aquest consorci nosaltres també vàrem participar, doncs sabem que hi ha almenys 200 gens que participen d'una forma o una altra amb la gènesis de la malaltia. Recordeu allò Epstein-Barr necessario, però necessites un component genètic. Aquests 200 gens han d'estar ben combinats per patir la malaltia. Em van dir també, i a més era veritat, i encara pot ser, el diagnòstic de l'esclerosi múltiple no és fàcil i podem trigar anys a assegurar un diagnòstic d'esclerosi múltiple. Per què? Perquè necessitàvem bàsicament un segon brot, el que dèiem un brot. Què ha passat? Que va aparèixer la millor màquina que hem tingut els neuròlegs de lluny, la ressonància magnètica. Això ens va canviar la vida. Jo era R2 o R3, perquè tingueu idea de quan fa ja que això ha passat. I bé, ara tenim una sèrie de criteris. Veieu aquestes imatges hiperintenses, blanques, juxtacorticals, periventriculars, infratentorials a la mèdula espinal, que són característiques de la malaltia i que ens permeten fer el diagnòstic de la malaltia. I, a més, també podem comprovar longitudinalment com va la malaltia, perquè fixeu-vos, aquí hi havia una ressonància on aquí apareix una altra lesió en T2 que no es veia inicialment. I aquesta d'aquí, de fet, està captant contrast, que vol dir que està inflamada, i en altres que no capten contrast. O sigui, hi ha el que diem disseminació amb temps. I hi ha bandes oligogonals. L'esclerosi múltiple és una malaltia neuroimmunològica. Hi ha un component inflamatori immunològic dins del compartiment del sistema nerviós central. Què passa? Que si fem una punció lumbar que s'han de fer, doncs si l'estudiem, trobem bandes oligogonals i nosaltres estàvem molt interessats en aquest tema, vam publicar aquest article al Brain de fa uns quants anys i es van incorporar dins dels criteris diagnòstics una altra vegada. O sigui que ara mateix, si tenim un pacient que té una neuritis òptica i una ressonància amb 2 o 3 imatges
i bandes uroconals sabem que és una esclerosi múltiple. Això m'agrada molt perquè és com dir, tenim una ressonància característica i l'aparició de bandes oligoconals, que són això, també ens ajuda a fer el diagnòstic. Què més? Exclusió d'altres malalties. Els estudiants, que aquí veig uns quants de l'any passat, ja sabeu què ve a continuació. Això és molt tricky. Exclusió, ostres, un diagnòstic d'exclusió. Això em sembla que és molt complicat. Hi ha unes quantes per excloure, però no és veritat. Amb mans expertes, normalment no tens gaires problemes de diagnòstic diferencial. Hi ha 3 o 4 entitats que has d'identificar i prou. Jo sempre poso aquesta diapositiva amb aquests exemples, si us en recordeu, però els vaig canviant, ho dic per l'any que ve, els vaig canviant a l'ordre i dic, aquí només hi ha un pacient que té esclerosi múltiple. I aleshores pregunto a la gent quin és. I hi ha opinions per tot, no? Però hi ha una sola resposta correcta. Bé, aquest seria, el d'aquí baix seria esclerosi múltiple, però la resposta correcta és no ho sé. No ho sé, perquè només per la ressonància magnètica no podeu dir pas que és una esclerosi múltiple. Em van dir que la neuromielitis òptica era una variant de l'esclerosi múltiple i aquest és un exemple de com els autoanticossos estan canviant el paradigma de la neurologia. Hi ha molts autoanticossos que són absolutament específics i que produeixen malalties concretes. I en aquest sentit vull dir que el doctor Josep Dalmau, de l'Hospital Clínic, que ha identificat com 7 o 8 autoanticossos amb 7 o 8 diferents malalties, algú l'hauria de proposar algun dia pel Nobel. No sé qui ha de ser, però algú l'hauria de proposar. No és que sigui amic, de fet, però... Això seria neuromielitis òptica, no em vull entretindre aquí, però el que sí que és important és que aquests malalts abans es confonien i els tractaven com a esclerosi múltiple. I saps què passava? Que empitjoraven. Per tant, els hem d'identificar. Hem de saber que no tenen una neuromielitis òptica perquè no els hem de tractar amb els medicaments que típicament utilitzem per a l'esclerosi múltiple. El pronòstic, no ho podem saber. Cadascú té el seu pronòstic, és molt individual, té un component de veritat, però no és així. Nosaltres hem tingut la sort d'estudiar més de 1.400 pacients des del primer episodi, 3 mesos després del primer símptoma, i vam poder dir que la ressonància magnètica era una eina superpotent per identificar el pronòstic del pacient i també la presència o no de bandes oligoclonals. Aquí. Tenim una sèrie de biomarcadors, uns al líquid cefalorraquidi, altres a la sang, els neurofilaments, segur que heu sentit parlar, amb el Simoa, etc., que ens estan ajudant moltíssim a elaborar un pronòstic i monitoritzar resposta al tractament. I això jo crec que també mereix la pena mencionar-ho. Al final, ara mateix, quan tu tens un pacient, tens una sèrie de factors pronòstics que són demogràfics, clínics, de ressonància, biològics, que t'ajuden moltíssim a la presa de decisions terapèutiques. Perquè tu pots tenir una noia de 20 anys amb una neuritis òptica moderada que té 3 imatges a la ressonància ben posades, que no té bandes oligoclonals i, bueno, jo crec que ens podem atrevir a dir que el pronòstic serà excel·lent. I si canvia la cosa, ja et donarem el que tinguis que prendre. Però si tenim un senyor de 38 anys que fa una mielitis important, que no recupera, que fas una ressonància, atròfia, el pronòstic no serà tan bo segurament i hem de ser molt enèrgics des del principi. Em van dir, evidentment, no tenim cap tractament. Quan nosaltres vam començar a tenir cura dels pacients amb esclerosi múltiple, estaven dispersos perquè és que ningú els volia, perquè l'únic que podíem fer és una corticoide si teníem un brot, però no hi havia ni un sol tractament. Van començar amb l'any 90, fins al 95 no va aparèixer el primer tractament. Això què vol dir també, i els sèniors d'aquí de les files ho saben, 0 ajuda per part de les companyies farmacèutiques, molta dificultat per investigar. Això és veritat? Doncs no, això ha canviat molt i sí que m'agradaria veure... Bueno, i aquesta també és un exemple de la medicina, del que podeu trobar. A l'animal d'experimentació, que serveix però que serveix, imagino que hi ha bàsics aquí a la sala, nosaltres fem el model animal, però es va comprovar que l'interferó gamma era absolutament beneficiós per les rates amb l'encefalitis al·lèrgica o autoimmune experimental. Què van fer? Doncs van fer un assaig clínic. Van fer un assaig clínic amb interferó gamma. Què va passar?
que va anar fatal. O sigui, no només no va ser negatiu, sinó que va empitjorar moltíssim la malaltia d'aquells malalts. Aleshores, si a vosaltres us passa això, teniu interferon gamma, que empitjora, què faríeu? Doncs hi ha algú que sigui anti-interferon gamma? Pues sí, hi ha l'interferó beta, que és just l'altra banda de la moneda, no? L'altra cara de la moneda, l'interferó beta, i es va fer el primer assaig amb interferó beta UV, que és aquest d'aquí, utilitzant per primera la ressonància per monitoritzar l'efecte del tractament i va ser positiu. I això va canviar, això va ser l'any 95, això va canviar tota l'esclerosi múltiple. Des de llavors ha sigut una altra cosa totalment diferent, no? On estem ara? Estem aquí. Ara tenim entre 18 i 20 medicaments, cada vegada més sofisticats, molt efectius, molts d'ells, que ens permeten que el pacient amb esclerosi múltiple no tingui inflamació, no tingui brots. Hem acabat amb la malaltia? No. Quin forat gros tenim encara? La neurodegeneració, que encara no sabem com atacar-la. Els mecanismes d'acció d'aquests medicaments són diferents, jo no entraré aquí. Els algoritmes terapèutics també són diferents, però jo diria que el que sí que estem d'acord, quan decidim un tractament, quina és la persona més important per decidir, a part del metge, el pacient, no? Això està més clar que l'aigua i això hi ha algunes diapositives després. Em van ensenyar, no a la universitat perquè no hi havia tractaments, però al cap d'uns anys que quan va sortir l'interferó, l'escola britànica, que era molt potent de l'esclerosi múltiple, va dir: però escolta, no comencem des del principi, esperem 2 o 3 brots i que tinguin seqüela. Això era la corrent, imagineu-vos. Hi havia un grup italià que anava en contra, però clar, l'italià, el Giancarlo Covi, parlava anglès fatal i ningú li feia cas. Però tenia raó, i el que sabem ara és que tenim una finestra terapèutica òptima que és al principi de la malaltia. I això no només passa a esclerosi múltiple, passa en qualsevol malaltia inflamatòria d'altres especialitats, passarà o probablement amb l'Alzheimer també, com sabeu. I nosaltres hem fet algun treball i des de fa uns anys fins ara s'ha reduït el temps des que tens el primer brot fins que et dona el diagnòstic d'esclerosi múltiple un 77%. Des que tens el primer brot fins que comences tractament, un 82%. Quin ha estat el resultat d'això? Que si veieu a baix, no sé si podeu veure-ho o no, però hem passat que la probabilitat de tenir un cert grau de discapacitat als 40 anys era 0,8, ara 0,2. O sigui, alguna cosa estem fent. Alguna cosa estem fent de forma clara. I no només és el tractament precoç, és molt precoç. I això és un paper que encara no està acceptat del tot, del nostre company Álvaro Cobo. En blau teniu els que han estat tractats 6 mesos després del primer símptoma, dins del període de 6 mesos, i els altres a partir d'un any. És un temps relativament molt igual. Doncs ja marca una diferència. O sigui, no és un codi ictus, però comença a ser molt important el diagnòstic precoç i el tractament precoç. Això em sembla que us ho passaré. Però no només el tractament precoç. Aleshores resulta que diem, però hi ha tractaments de diferent intensitat. Hi ha alguns més potents, alguns que no són tan potents. Com va això? És claríssim. Quan comencem amb tractaments d'alta potència, d'alta eficàcia, el pronòstic a llarg termini és millor. En tots els casos, en tots els estudis que s'han fet. Amb la qual cosa, ara, això és un estudi, per exemple, els suecs són molt agressius tractant. El sistema de salut suec, en el cas de l'esclerosi múltiple, dona a tots rituximab, que és molt barat i no té label per l'esclerosi múltiple, però ells són així i donen rituximab. Els danesos són molt més conservadors i donen un tractament més de primera línia. La diferència entre uns i els altres és bastant important. O sigui que el fet és que no només hi ha una finestra terapèutica a l'inici de la malaltia, ja tenim un fenomen neurodegeneratiu, però és petit, sinó que volem que sigui, si pot ser, amb fàrmacs d'alta eficàcia. I aquest és l'altre concepte. Passaré això. Cuidado amb la inèrcia terapèutica. La inèrcia terapèutica és una realitat a tots els països del món. Què vol dir? Que tu saps que has de tractar el pacient, però no el tractes. Tu saps que estàs rebent un tractament i has de pujar de tractament d'intensitat, però no ho fas. I no ho fas per una sèrie de motius. Un és perquè, segons en quins sistemes sanitaris,
com canvis de tractament vol dir que hauràs de fer una analítica cada 4 setmanes, una ressonància no sé què, que complica. Hi ha una sèrie de motius, no? Hi ha una sèrie de factors, però és una realitat que hem d'evitar. Clar, a mi a la universitat, imagineu-vos, si no hi havia tractament, prevenció, quin absurd, no? Doncs resulta que ara estem fent clíniques de prevenció de la malaltia. Aquí, doncs els familiars de primer grau, no? Els germans, els fills, a les filles. Per què? Perquè sabem que el tabac és un factor claríssim d'augment de la susceptibilitat de la malaltia, sabem que empitjora la malaltia si ja la tens i sabem que deixant de fumar millora la malaltia. O sigui, imagineu-vos l'important que és el tabac. 2, el sobrepès a l'adolescència és un factor de risc clar per patir la malaltia. 3, els nivells baixos de vitamina D, que tots tenim nivells baixos de vitamina D, aquí, a Canàries, a Aràbia Saudí, és un factor d'augment del risc de la susceptibilitat i de la gravetat de la malaltia. Hi ha d'altres, per exemple, la microbiota, que clar, ja sabeu que ara s'estan fent moltes coses, però no sabem què fer amb la microbiota encara. Ja veurem quan sapiguem més, no? Traumatismes cranioencefàlics de repetició és un altre factor de risc. És a dir, que en aquests moments podem agafar la família i dir, escolta, vostè que té 2 nanos aquí de 12-13 anys, no han de fumar, No han de fumar, perquè si hi ha bessons i un té la malaltia és el que fuma. O sigui, no han de fumar. Si està grassonet, hem de fer exercici, hem de veure com ho fem, hem de prendre vitamina D, probablement tota la família, etc. Vale, això també ho deia a mi, Els metges són els que decidim, no? Doncs no, aquí decidim poc, però a Canadà, on estava jo, no decidim res. O sigui que clarament necessitem un pacient expert. Els pacients i els metges no necessàriament tenen els mateixos valors dels símptomes que tenen els pacients, no els valoren de la mateixa manera. I bé, nosaltres estem formant pacients experts que ens poden ajudar i ens ajuden moltíssim a que tot sigui més fàcil l'educació dels malalts, sobretot recent diagnosticats. Aquesta és la diapositiva que jo abans sempre posava. Això és esclerosi múltiple, però pot ser tot. Pot ser Parkinson, pot ser Alzheimer, pot ser ELA, pot ser qualsevol malaltia neurodegenerativa. Tu tens el malalt amb el centre del procés, el malalt amb el centre de la presa de decisions i tots els professionals al voltant. Neuròlegs, moltes vegades els menys importants, infermeres, absolutament fonamentals, fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals, logopedes, etc., neuropsicòlegs, etc. I teníem aquí el pacient, però és que el pacient no vol estar aquí. El pacient no vol estar aquí. El pacient vol sortir del centre, vol estar amb nosaltres, vol estar sentat al voltant de la taula amb nosaltres per decidir atacar el problema, en aquest cas l'esclerosi múltiple, o el que sigui. Però no vol estar allà al centre, sinó que vol estar discutint amb nosaltres què és el que farem, on invertim els diners per la recerca, com volen el sistema sanitari, etc. Vale. Ara no parlaré molt d'això, però que sí us ensenyaré un exemple. Stroke. Deixeu-me que un parell de pinzellades. Veig la Maria Àngels Font allà, que és la cap de servei de Vic, i és una experta en stroke. Potser m'ajudes amb el que tingui que dir aquí, però sabeu que stroke, la trombolisis intravenosa i la trombectomia ha canviat tot. Ha canviat el pronòstic, espero, però també ha canviat com tenim organitzats els hospitals. Acaba de sortir un New England que la trombectomia de la basilar també s'ha de fer. Que el Marc Ribó de Vall d'Hebron ha sigut un dels autors. Després, les unitats mòbils d'ictus, això està canviant també el paradigma. Ai, quina pena. El anar directament a la sala de trombectomia, el one-step o one-stop treatment. Això, que hi ha alguns centres que ja ho tenen, també està canviant el pronòstic. I ja és que amb robots, ara ho fem a distància. Ho fan a distància. Aquí tenim un vídeo, però jo crec que serà poc i menys que impossible, no? O què? En principi té so, però és igual. Aquest senyor està fent una trombectomia a distància, amb un robot. Ja sabeu que ho fan a distància, operen, però això també. Són trombectomies a distància. I per mi això és molt espectacular. Deixeu-me que passi.
moviments anormals, Parkinson, Huntington, tot això, distonies, etc. Malauradament, ara el mes passat van sortir al New England, sempre passa igual, no? El mateix número, 2 articles d'anticossos, anticinucleïna negatius. Això és un desastre. Hi ha un que s'està rescatant perquè sembla que es poden rescatar coses i d'alguna forma tornar a elaborar la història, però no només són coses negatives per trastorns del moviment. Aquest senyor... Això és una aportació del doctor Victoria González de Vall d'Hebron, però que estava a Montpellier, com podeu comprovar. Ça bouge énormément. Vous faites comme ça, vous écartez. Allez-y. Écartez un petit peu, même au menton si vous voulez, au lieu de... Voilà. L'afectació és bastant important, eh? Vale. Ara, on? Això és la DBS, estimulació. Com ça, le deux. Voilà. Està Vous mal, mettez comme ça. És molt impressionant, no? És molt impressionant. I això és reversible, perquè el HIFU, no deixes de... Està molt bé, però algunes indicacions. Aquest senyor té un problema bilateral, la DBS sembla una solució molt i molt bona, no? Demència. La demència està esclarant, no? La malaltia d'Alzheimer està esclarant. El que va passar amb múltiple l'any 95 està passant ara en aquests moments. No sé què significa això exactament a nivell de política sanitària, perquè pot ser molt tremendo, però està passant. Tenim una sèrie de marcadors, tant en sang, el líquid, com a nivell de PET, que ens permeten classificar bastant bé, no en tots els hospitals, ens permeten classificar bastant bé el tipus de demència. Sabeu el tema de l'aducanumab, que va ser una experiència molt desagradable, que la van aprovar la FDA i tal i qual, però al final l'han tret. Però és que fa un mes i pico, ha sortit això, que un altre anticòs antiamiloide, lecanemab, sembla que és positiu i que va fer el primary endpoint i el secondary endpoints. Ara, d'aquí a 2 o 3 setmanes, sortirà el de Roche, que és un altre anticòs monoclonal també antiamiloide. Anem a veure, però sembla que els diversos assajos clínics utilitzant anticossos monoclonals sortiran en breu, poden ser molt positius o poden ser positius i això ens obligarà a replantejar des de els serveis de neurologia, la connexió amb la primària ha de ser totalment diferent, perquè són subcutanis, per exemple, el de Roche, per donar un exemple. O sigui que estem en una situació molt excitant, diria jo. Aquí no sé què hi ha. Això, mal de cap, el mal de cap que abans no li fèiem ni cas. Era com l'ictus, que no li fèiem ni cas, però el mal de cap tampoc. Ara tenim anticossos monoclonals que són absolutament molt efectius. I, en fi, la veritat és que el grup de Vall d'Hebron amb la doctora Patricia Pozo està fent una feina molt important. Són capaços d'identificar la saliva aquests factors de creixement que segurament podran identificar els responedors dels no responedors amb alguns anticossos monoclonals, que això sempre és molt important per a la medicina personalitzada. Epilèpsia, cirurgia de l'epilèpsia, també ha canviat. Aquells malalts que tenien una epilèpsia absolutament refractària ara els superen i molts d'ells funcionen molt i molt bé. La teràpia gènica, que no em ficaré. Fixeu-vos la digitalització, que jo no he volgut entrar en el tema de la múltiple, per explicar-vos aquesta tonteria, que és com un estetoscop cerebral. És un estetoscop cerebral que aquí a Europa encara no està, però deixa'm mirar. Bueno, doncs no ho veureu, no ho sentireu. Es posa l'ambulància, per exemple, el malalt no està convulsionant, és subclínic, i aquest aparell el que fa és un so, que és un so molt divertit, no sé, quina pena que no... Vosaltres no el veieu, no? Els de control.
d'informàtica no veieu el so, és com si no hi hagués vídeo, no? Vale. Quan és normal fa un so, però quan està en un petit preestatus epilèptic, no un estatus epilèptic, un preestatus epilèptic, fa un so molt característic i permet ja avisar a l'hospital que estàs portant un malalt que està en aquestes condicions. I això és relativament senzill. A nivell de neuromuscular estem tractant ara mateix les atròfies espinals musculars, malaltia molt greu. Encara els resultats en salut s'han de discutir una miquetona perquè és un medicament molt car. Sempre es discuteix quan el medicament és molt car. Perquè si el medicament és molt car has de saber exactament quin és el resultat en salut. Perquè si no potser estem utilitzant malament els diners. Ja estic acabant. Tinc que dir-ho perquè és que ahir vam fer la celebració del 10è aniversari del CENCAT i ho vam fer amb l'hospital més bonic del món, que lamentablement no és Vall d'Hebron, sinó que és Sant Pau. I van venir gent d'arreu. Vam trobar a faltar alguna persona. Aquest és el CENCAT, per aquí em sembla que els estudiants de 6è ja heu anat. Vam trobar a faltar alguna persona, perquè jo ahir vaig dir-ho, hi ha dues persones que han estat claus perquè el CENCAT sigui una realitat. Una és la senyora Rosa Maria Estrany, que era la presidenta de la Fundació Esclerosi Múltiple en aquell moment, que va venir, i una altra era la consellera Marina Geli, que amb el seu entusiasme, ja la coneixeu, ja la patiu, amb el seu entusiasme i tal, doncs ho va aconseguir dur. I vam fer el CENCAT i que jo crec que ha estat un model d'èxit. Això es podria aplicar a qualsevol altra subespecialitat de neurologia i de la medicina en general. I només una cosa, Big Data, dues diapositives, Big Data, està bé, Big Data està molt bé, però la quantitat de data o d'informació que et proporciona és intimidatòria. Abans de recopilar molta Big Data, a veure com l'analitzeu, que això és molt difícil i nosaltres estem tenint molts problemes en aquest sentit. I jo crec que amb això, aquesta diapositiva, els meus alumnes de 5 de l'any passat ja la saben, tot això que tecnologia, no sé què, vale, però el que no va així, amb un fonendo, un martell, una agulleta, un diapasó i tot això, fatal. I l'instrument més important del laboratori, la cadira, per sentar-se i escoltar el pacient. És el que tenim que fer. Gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, professor Montalbán, per aquesta magnífica lliçó inaugural i solament com a anècdota dir-te que no patim a la doctora Geli, sinó que gaudim d'ella i per això està aquí a la Facultat de Medicina portant-lo. Per tant, és un honor que l'hagis nombrat perquè vol dir que hem escollit bé. Moltes gràcies. Bé, passem ràpidament al lliurament dels Premis d'Excel·lència Acadèmica, el qual es reconeixen els 4 millors expedients acadèmics de cada curs, primer, segon, tercer, quart i cinquè. Una voluntat d'aquesta facultat és premiar l'esforç i dedicació que suposa un grau d'alta exigència i compromís pels nostres estudiants. En total es lliuraran 16 premis per un import de 4.000 euros cada un. I té la paraula el professor Ramon Pujol, que anunciarà els estudiants premiats. Bé, moltes gràcies, doctor Imany. Doncs ara és un moment important perquè donem aquestes distincions. La veritat és que les comissions que avaluem tenim algunes dades, en alguns casos, que són objectives, com és el rendiment acadèmic, i altres són per mèrits que han anat fent els alumnes, fonamentalment per l'esforç que ha suposat fer-se mereixedors d'això. Per tant, jo passaré a llegir-ho, aquests guardonats, i us aproximeu aquí i us entregarem els diplomes. Potser la millor manera és fer-ho
perquè ens ho repartim entre nosaltres, mentre jo us vagi citant, si us sembla. Tu ja has treballat prou. Molt bé, doncs, en primer lloc, cridarem els alumnes de primer curs. El primer d'ells és en Guillem Foguet Noguer. El segon és en Víctor Ubach Irimia. A continuació, la Sofia Rodríguez Vilella. I en quart lloc, Elena Extraviz Carrillero. A continuació, passarem als de segon curs. Vols algun? En segon curs tenim a l'Àlex Marí Rodríguez. La Beatriz Serràs, la Caterine Beatriz Serràs. La Catrina Gil Pablo. Y a Manuel Cozar Adelantado. Tenim tres. Un, dos i tres. I aquest també. Quatre. Sí. A tercer curs, l'Arnau Rubiró Aliguer. Sí. A l'Oriol Barreiro Iglesias. A Niago Rodríguez Romero. Sí, sí, crec que sí. I l'Arnau Jiménez Vilar. Ets Vilà, amb accent. Molt bé. Vinga. Molt bé, doncs ara passarem als de quart. 4. 1, 2, 3. A quart curs tenim a Javier San Martín Esteban. A Víctor José Porta Landa.
en Raúl López Torres, molt bé. I, finalment, la Elisa Benítez García. I els de 5è curs que pesen una mica més, Artur Aimar Torner. Ismael Gómez Jiménez. Oriol Beà Navarro. I Miranda Muñoz Martín. I ja no n'hi ha més. Moltes gràcies i felicitats a tots els premiats. Don gust poder atorgar aquests premis d'excel·lència acadèmica. Anem a atorgar uns altres premis, aquests sobre la pràctica clínica que atorga l'empresa Casa Terradellas. I aquí sí que vull fer un esment que tinguem aquí una empresa tan important com és, dic per l'Estat o per la comarca d'Osona, que és el senyor Josep Terradellas i la senyora Anna Falgueres, com a responsables màxims de l'empresa o propietaris, aquí està al meu costat la seva filla, sempre han cregut en aquest projecte i sempre m'ha dit el senyor Josep Terradellas, si necessitem qualsevol cosa que un alumne tingui alguna dificultat, ell sempre estarà al costat. Això poques vegades ens hi hem trobat. Per tant, aquí sí que m'agradaria que tots féssim un aplaudiment per l'empresa Casa Terradellas perquè té ganes de col·laborar amb la Facultat de Medicina i fa l'entrega d'aquests 8 premis que cobreixen el cost assignatari de l'assignatura de pràctica clínica. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Em sembla que no. Sí. Bueno, jo seré molt breu perquè és migdia, tothom té gana. Hem escoltat gent molt interessant, cosa que jo en medicina no hi en tinc zero. Gràcies a tots els presents, sobretot a la Universitat de Vic, per donar-nos l'oportunitat, ja com a empresa, com a família, per poder col·laborar amb tots vosaltres, d'acord? Perquè ja hem vist en els últims anys que la medicina és una cosa molt important i que és el futur i present de la societat. Com que no em vull extendre gaire, procedirem a l'entrega dels premis, vull dir que així serem ràpids, d'acord? Jo també passo. Sí, jo diria. Ja els aneu entrant amb vosaltres. Començo parlant al Rovira. Te'l dono jo perquè si no el pare em renyarà. La Mari Carmen Granchino. Granchincho, perdoneu. El tenen que sí. I ara, perdoneu-me si dic malament el nom, no sé si és Juni o Juni,
Ugarte. Vale. Els tres següents, la Beatriz Palomares. L'Andrea Sánchez Lozano. La Júlia Saperas. Hi ha l'Aina Bosch Badó. I per acabar, en Roger Benet Pozo. Bé, felicitem a tots els estudiants premiats pel seu esforç i esmentar també, vull esmentar l'estudiant, perdoneu, Arnau Rubiró, per haver aconseguit 2 premis. D'aquí la felicitació, perquè això és important. Seguidament dono la paraula als estudiants Caterina Gil, estudiant de 3è curs, premiada per excel·lència acadèmica, i l'estudiant Roger Benet, estudiant de 6è curs i premiat per pràctica clínica. Quan vulgueu, si voleu dirigir unes paraules. Bueno, yo seré breve, que se ha alargado. Simplemente dar las gracias a todos los que estáis aquí, a mis compañeras y compañeros premiados, al profesorado, que al final son el pilar fundamental de nuestra formación, y a todos los que habéis hecho posible este premio. Resulta una gran ayuda personal, de motivación, económica, y creo que todos estamos de acuerdo aquí que es una gran ayuda y que muchísimas gracias. Bonet, quan vulguis. Hola, bon dia. Primer de tot, saludar les autoritats presents, a tots els estudiants, professors presents aquí. Primer de tot, volia agrair a la UVic per aquesta oportunitat i aquest premi i també per l'oportunitat que suposa realitzar unes pràctiques de gran qualitat com les que tenim aquí a la UVic. També voldria saludar i agrair al meu tutor Domingo Ruiz, que sempre ha estat una ajuda, sempre que l'he necessitat. I també, com no oblidar-me dels meus tutors clínics que he tingut durant les diferents pràctiques, que sempre han posat a la seva disposició el seu coneixement cap a mi, en especial a la doctora Nayara, que em va ensenyar a ser rigorós i estricte a l'hora de realitzar exploracions físiques i anamnesis, mai m'oblidaré. També al doctor Christian, del CAP d'Artés, que em va transmetre la seva passió per l'atenció primària i la importància de la relació i el vincle metge-pacient. I també de la doctora Iparaguirre, la qual sempre va ser molt exigent en qualsevol tasca que havia de realitzar, des d'exploracions físiques, anamnesis, maneig de medicació, i això sempre em va ajudar a aprendre a donar el millor de mi. I com no oblidar-me tampoc dels meus companys, que són un continu aprenentatge diari, dels meus professors, i gràcies als meus pares també, que sense ells no seria aquí i m'han ensenyat el camí i la constància de l'esforç dona els seus fruits. Moltes gràcies.
Ja estem quasi acabant l'acte, però m'agradaria abans de tot i abans de donar la paraula al rector de la Universitat de Vic, cridar el fotoperiodista Marc Senyer, que ens presentarà una mostra fotogràfica anomenada Pandèmia de la Covid, imatges que parlen, i que inaugurarem avui a la Facultat de Medicina. Quan vulguis, endavant. Bé, doncs això, la pandèmia Imatges que parlen és una exposició que veurem a dalt. És una selecció de 15 fotografies fetes entre el 2020 i 2021 que reflecteixen una mica el que es va viure durant la pandèmia a la comarca d'Osona, la comarca del Ripollès i també al Barcelonès. Hi ha una selecció d'imatges com pot ser, per exemple, el tanatori de Collserola, quan en aquells moments van haver d'habilitar el pàrquing soterrani com a magatzem per acollir a totes les persones que havien mort en aquells dies. També recordo, per exemple, l'Hospital Universitari de Vic, la por d'entrar a la UCI en aquells dies que s'havia de seguir tot el protocol per poder entrar i llavors per poder sortir, arribar a casa i poder estar amb els teus havies de seguir un protocol per desvestir-te, per no contagiar ningú. I una mica, ja veureu la selecció, és això, 15 imatges que intenten reflectir una mica els dies que vam viure i perquè no caiguin en l'oblit i si les imatges ajuden a aprendre alguna cosa del que hem viscut i que no es torni a repetir, si pot ser. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Marc Senyer. Ja té la paraula per fer la cloenda de l'acte el doctor Josep Eladi Baños. Gràcies. Doctor Imany, president de la FES. Doctor Pujol, degà de la Facultat de Medicina. Senyora Tarradellas. Senyor doctor Montalbán. Autoritat civil, autoritats acadèmiques, estudiants, professors, professionals d'administració i serveis, senyores i senyors. Tampoc m'allargaré excessivament amb el meu Parlament, encara que m'hauria agradat explicar moltes coses, però, en fi, no puc deixar de fer dos agraïments inicials. El primer a la senyora Tarradellas per ser avui aquí i per tota la col·laboració que des de la seva empresa hem tingut amb la nostra facultat, tal com ha esmentat el doctor Imany. Gràcies. I, en segon lloc, també a la magnífica presentació que ha fet avui el doctor Montalbán, el qual, després d'algunes imatges que ha passat, veig que són més o menys de la mateixa generació. Ell més jove, però veure aquella màquina d'escriure que feia temps que no veia i la referència a la comissió de punts, a la qual jo era membre i utilitzàvem aquella màquina per fer-los. No hi havia ni a l'Amstrad aquell hi havia. I també comentar una cosa molt personal, és que quan jo era estudiant encara, devia estar quart o cinquè, ja estava a l'Hospital del Mar, per tant devia ser cinquè. Es va fer allà una petita jornada sobre el que, si no recordo malament, perquè això ja fa uns quants anys, es deien neuropaties immunolèrgiques. I allà es van presentar i es van explicar dues malalties que a mi em van causar una gran impressió i que a posteriori van tenir que veure amb la meva tesi doctoral, que eren la miastènia gravis i el que s'anomenava aleshores, no sé si encara s'anomena així, la síndrome miasteniforme o síndrome d'Eaton-Lambert, que era una síndrome paraneoplàstica associada a determinats càncers. El fet que sigués la placa motora afectada i fossin els receptors colinèrgics d'alguna manera diguem-ne, motiu de la fisiopatologia de la malaltia. Jo llavors era intern del Departament de Farmacologia de l'Autònoma. Em va portar el que després seria la meva tesi doctoral, que va ser com els medicaments podien afectar els fenòmens d'alliberació, d'activació de receptors, etc. Entre ells medicaments que segur coneix el doctor Montalbán. Ja dubto que alguns dels presents hagi sentit parlar, per exemple, de les aminopiridines, que era un medicament que es va utilitzar experimentalment amb el tractament de la síndrome d'Eaton-Lambert. 10 anys després llegia la meva tesi doctoral precisament sobre
com els medicaments podien afectar el funcionament de la placa motora. Per tant, m'ha agradat molt sentir-lo, encara que amb una malaltia... Encara s'utilitzen? Bé, en fi, ja és curiós això, estem parlant de fa 40 anys, poca broma, i si encara s'utilitzen vol dir que no hem avançat massa amb això. Bé, tot el que diré després serà gairebé enumeratiu, més que explicar més coses després de tot el que s'ha dit. En primer lloc, jo vull donar les gràcies més profundes a tota la feina encara no acabada, però que es va iniciar i que ha donat el perfil de la facultat com és el degà Pujol. Quan jo estava a la Pompeu Fabra, abans de venir aquí, em vaig assabentar que la Universitat de Vic havia triat com a degà el doctor Pujol, el que vaig pensar, i li he dit també en alguna ocasió en privat, és dir, aquests de Vic han triat bé, perquè pensava que era la millor persona que podia fer-se càrrec d'una facultat de Medicina pel seu interès durant molts anys per l'educació mèdica, que és on ens havíem trobat en aquell moment. I crec que ha fet una magnífica feina, ha dotat de singularitat, identitat i de futur als estudis que es fan en aquesta facultat. En segon lloc, vull donar les gràcies al nou degà. Ricardo, gràcies. Roberto, perdó. Roberto, gràcies per la generositat de fer-te càrrec d'aquí uns mesos de la nostra facultat, perquè, sobretot pels més joves, sembla que això de tenir un càrrec de degà és una gran cosa i tal. Jo us puc dir que dona més mals de caps que una altra cosa i dona mínimes satisfaccions, perquè tot es dona per fer, tot ha d'anar bé. I quan va bé ningú li fa esment. I quan va malament és quan es dispara contra el degà o qui toqui. I per tant, sabent-ho, perquè el doctor Losuà no arriba a ignorar en aquest càrrec, sabent-ho i acceptant-lo, des del rector només se li pot agrair que es fes responsable, perquè també quan el doctor Pujol ja va manifestar que deixaria el seu càrrec, el problema era trobar algú comparable amb ell. I ho dic també sincerament, jo pensava que l'única persona que podia seguir la feina de la millor manera possible era el doctor Losuà. Per tant, quan ell es va proposar i va ser escollit, va ser una alegria per mi. I d'alegries a la vida del rector tampoc hi ha tantes, també s'ha de dir això. El tercer punt és felicitar aquells estudiants que es graduaran l'any vinent. Ha estat un llarguíssim camí. I amb els estudiants de primer curs, o sigui, els estudiants de la primera promoció, es mesclen dues coses. I ho parlo per experiències amb altres universitats. Es mescla que sereu els estudiants més estimats i al mateix temps els que han patit totes les dificultats i tots els problemes, perquè es anaven entrebancant cada any en totes les coses que no funcionaven. Per això també us vull donar l'agraïment d'haver arribat fins aquí, sabent que podíeu, molts de vosaltres, haver marxat a altres facultats i heu seguit aquí fins al final. Insisteixo, dubto que la formació que heu rebut i que esteu rebent encara sigui comparable que es poden donar a moltes altres facultats de Medicina. Ens tornarem a veure en el moment de la graduació, per tant, ho deixem aquí. I, per últim, només un apunt que és d'aquest matí i que és informació embargada, però jo penso que ningú em portarà als tribunals per dir-ho, que és el fet que, com sabeu, fa uns dies es va fer públic el rànquing del Times Higher Education, que posava la nostra universitat amb la 4ª universitat catalana, la 7ª universitat espanyola i entre la franja de les 500-600 del món. Demà es faran públics les dades per camps de coneixement. I amb els camps de coneixement, la nostra universitat està present en dos camps. Un, amb el de Ciències de la Salut, on ens trobem entre les 500 i les 600 millors universitats del món. Aquesta és una bona notícia, perquè a més repeteix les dades de l'any passat. I l'altra dada important és la incorporació d'una nova àrea de coneixement, la de Ciències Socials, entre el lloc als 600 i al 800. Per tant, la universitat segueix progressant, segueix avançant amb aquesta segell que podíem dir-li d'excel·lència per la que tots els professors
i els professionals d'administració i serveis treballen cada dia i alguns d'ells des de fa molts anys. I és tot això el que us volia dir. I ara només volia convidar els assistents a la inauguració de la mostra de fotografies que ja s'ha anunciat fa un moment a la primera planta d'aquesta facultat. Gràcies.